Benvinguts al 2025. Benvinguts a la mort del follower. És possible que no entengueu res, no patiu. Us explico en paper i boli. Bike connecting i som-hi! Cap a l'aula, cap a l'aula! Mireu aquí, és on hem gravat el podcast del Sir Creek. Properament disponible. Em fa molta vergonya el tema d'escriure davant vostre perquè la meva cal·ligrafia és horrenda i la meva ortografia també. Aleshores, intentaré que ho entengueu tot. Si faig alguna errada ortogràfica, m'ho podeu deixar als comentaris perquè millori, no? El paradigma de la creació de contingut sempre ha estat en constant moviment. Si aquí estem al 2008, que és quan el YouTube va començar a estar una miqueta en línia, i ara estem al 2025, podríem dir que al principi eren friquis que simplement els molaven ensenyar coses de la seva vida. Sobre el 2012, aquests friquis es van tornar amb els mateixos friquis però amb un equip al darrere, com si fossin pràcticament jugadors de futbol, quasi representants, quasi editors, etc. I això va anar super increixendo fins al punt que les noves estrelles del món eren creadors de contingut. I finalment arribem al 2020. El famós bitxo ho canvia tot. Es dispara el contingut. Però al final la pandèmia es va acabar. Les hores de contingut van seguir creixent, però l'audiència es va desplomar. La gent tenia ganes de fer coses, estaven cansats del mòbil, així que les plataformes van haver d'inventar una nova estratègia. Com podem fer que les persones passin més estona a les nostres plataformes? Algoritme. Les xarxes socials van veure que si eren elles qui triaven el que tu havies de veure i no tu qui triava el que volia veure, és a dir, ja no t'ensenyo el que tu segueixes, t'ensenyo el que jo penso que et farà estar més estona a la plataforma. Quan jo vaig començar a ser una miqueta gran a les xarxes socials, que vindria a ser el 2018, teníem un indicador de salut d'una compte. És a dir, si una compte té menys del 10% de likes, és a dir, si tens 30.000 seguidors, followers, has de tenir mínim 3.000 likes. I era un indicador de salut, és a dir, si una persona té 50.000 seguidors i té en una foto o en un vídeo 1.000 likes, és que aquesta persona té els seguidors comprats. I en aquells moments ja tots pensàvem, dic, home, si tinc 30.000 seguidors, per què només els meus stories els veuen 10.000 persones? Què està passant? Ara ens trobem al 2025. Anem a mirar els vídeos que em surten. The New York Times, fa una hora, 5.000 likes. Quants seguidors té? 18,7 milions de seguidors. Si aquesta regla mnemotècnica funcionés, tots els posts haurien de tenir com a mínim 180.000 likes. 50.000, 3.000, 20.000, 87.000, 16.000, 5.000, 170.000... Aquest sí que ha funcionat, però clar, és el tema del silenci que es va liar pardíssima la cosa. I és que abans ens pensàvem que érem nosaltres, els creadors de continguts, els reis de les xarxes socials, i ara hem vist que no, que els reis de les xarxes socials són els seus CEOs, els seus directius, els qui trien qui veurà què. La majoria de coses que ens ensenyen les xarxes són coses que simplement ens tenen hipnotitzats i la penya ja està farta. Perquè abans sabíem que el nostre smartphone, molt mono, simplement era un lloc on entretenir-se. Ara sabem que és una cosa que ens està menjant amb la dopamina. I en som conscients, la penya també està odiant la seva addicció al mòbil. D'aquesta manera tenen menys ganes de passar estona al telèfon, però l'estona que es passen mirant al telèfon estan mirant la merda que els hi recomana l'Instagram, que són simplement vídeos que saben que tu et temparàs amb patates. És que ara fer vídeos ja no és dir què li puc ensenyar a la gent, sinó com enganxar-la. Hi ha una cosa que es diu hook. En els 3 primers segons de vídeo has de dir una frase potent, molt important, que sigui incompleta, és a dir, jo no puc dir-te
Avui passejarem amb el meu gos. Puc dir-te que hi ha millor que passejar amb la millor companyia. I quina és la millor companyia? Doncs la companyia d'aquell que sempre està al teu costat. La companyia del teu gos. M'enteneu o no? Si jo simplement dic, avui passejarem el meu gos, la gent diu, me la suda, el teu gos, fora. Però dic, avui passejarem amb la millor companyia. I el teu cap ja diu, hola, quina és la seva millor companyia? Aquell que sempre t'acompanya. I qui és qui sempre l'acompanya? Segueixo mirant. Saps? Perquè què és? El seu avi, és la seva mare, és la seva germana, és la seva esposa... I són preguntes que es va fent al teu cervell per quedar enganxat al vídeo. Anar donant loops, anar donant hooks, anar donant merda. I després també, si parlo de cafè, que es vegi un plano 4K de quan surt el cafè, que tu l'únic que vulguis fer després de mirar aquell reel durant els segons que te'n recordis, és a dir, 30, sigui prendre't un cafè. Ai, Déu meu. Hem passat del hi, ha, a les mates. Segons dades recents, cada minut es pugen més de 500 hores de vídeo a YouTube. Això són 720.000 hores cada dia. I tu estàs competint amb tot això. I a part, hi ha alguns friquis que ho estem fent en català. La veritat és que és molt frustrant sentir que ja estàs. Que els vídeos que tu fas ja no agraden a ningú. Perquè no arribes a tanta gent com arribaves abans. Dius, home, si jo en principi he millorat. El que tens és més cabòries al cap de, hòsties, el que fas està agradant, no està agradant. No, és que ja no soc tan bo com abans. Encara que hi dediqui moltes més hores, molt més temps, el que estic fent ja no arriba. Per què no arriba? És que ja no soc genuí, és que ja no soc bo, és que he passat de moda, és que m'he fet gran. Què és el que m'està passant? El que passa és que és difícil i el més important és trobar un mètode i seguir-lo. I jo el que estic fent és provar diferents vídeos perquè tenia ganes de fer aquests continguts, des del vídeo de fototrampeig, el vídeo del carrer, aquest vídeo ensenyant-vos una miqueta la part més teòrica que normalment no sou de les xarxes socials i alguns que vindran. Però d'aquí molt poquet agafarem una línia, agafarem una recta i li començarem a fotre canya pam, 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 de forma espectacular. Si has arribat fins a aquesta part del vídeo, moltíssimes gràcies. La majoria de gent no arriba, igual que la majoria de gent no està subscrita al canal. I sí que va molt bé que estigueu subscrits, que deixeu un m'agrada i que em comenteu si el vídeo us ha semblat interessant. Res, moltíssimes gràcies i fins la setmana que ve. Let's go! Pam!